Reduïm els residus de la Covid-19. La sostenibilitat no està en quarantena. Moltes gràcies a la UPC per convidar-nos a participar dins del marc d'aquesta iniciativa tan interessant i necessària alhora. Soc la Sílvia Serratosell, responsable de qualitat i medi ambient dels serveis de neteja, manteniment i auxiliars dins del Service Excellence Center de ISS. És una empresa danesa, ISS, que compta amb més d'un centenar d'anys, amb origen i seu a Copenhague, Dinamarca, i és l'adjudicatària del servei de neteja i manteniment de la UPC. Ens enfoquem en la nova manera d'entendre els espais, sempre tenint en compte el benestar i l'experiència de l'usuari i a través de la innovació i tecnologia i sempre el compliment del que són regulacions ètiques i legals, intentar que els nostres serveis siguin el més sostenibles possibles, respectant el medi ambient. ISS està adherida al Pacte Global de les Nacions Unides des de fa molts anys i en els últims anys està treballant en els Objectius de Desenvolupament Sostenible, que, com sabeu, són una crida universal per a posar fi a la pobresa, protegir el planeta i millorar la vida i la perspectiva de les persones de tot el món. El 2015, tots els estats membres de les Nacions Unides el va aprovar com a part de l'Agenda 2030 de Desenvolupament Sostenible. Concretament, ISS, per les seves característiques d'empresa, ha triat els 5 ODS més adients a la seva línia de treball i, com podeu veure, 2 dels 5 elegits són de medi ambient, producció i consum responsable i acció pel clima. He dividit aquesta petita presentació en 3 apartats. En primer lloc, situar-vos una mica de les característiques del contracte de neteja, explicar-vos com ha canviat a dins d'aquest nou escenari de la Covid-19 i, finalment, aportar també unes reflexions de cara a la sostenibilitat, que efectivament no està ni pot estar en quarantena. El 2016 es va renovar el contracte de neteja i els plecs incorporaven els criteris de sostenibilitat. A la Llei 9 del 2017 de contractes del sector públic, aquests criteris són d'obligada incorporació i compliment. Va entrar en vigor al març del 2018, però com podeu veure, la UPC és realment pionera de buscar un partner, en aquest cas ISS, que ja estava fent el servei de neteja, per acompanyar-la en el propòsit de fer un servei sostenible. Llavors, el sistema de neteja que està implantat a la UPC és el Cleaning Excellence. És un servei considerat totalment sostenible perquè optimitza els recursos, com ara veurem, i empodera el personal dins d'un concepte de neteja eficient en el moment en què el fa intervindre en observar els espais, pensar en com abordar-los per a que estiguin en les millors condicions d'ús, actuar, és a dir, fer el servei de neteja i, finalment, fer un autocontrol i revisar la qualitat del que hem fet. Es basa principalment en l'ús de mopes prehumectades que van prèviament amb la dissolució precisa i amb l'aigua justa que necessita aquesta mopa. S'usen i es posen a la bossa per a rentat, és a dir, que l'aigua sempre està neta i la mopa també, perquè quan ja està esgotada se n'agafa una de nova. I per fer la neteja habitual, entre 3 i 4 productes donen cobertura a totes les necessitats. El producte de mobiliari, el de sanitari i el de terres. Són productes ecoetiquetats i, com a gran novetat, és que són concentrats. Vol dir que el que contenen és 100% matèria activa i que l'aigua que es necessita per fer la dissolució s'agafa de xarxa. Per tant, ni es transporta ni s'envasa. A més, hi ha uns circuits definits per fer les rutes el més eficients possibles, també des del punt de vista ergonòmic del treballador, i suposa un consum d'aigua amb un estalvi al voltant d'un 30%, un estalvi del 90% de consum de producte químic, perquè la dissolució és precisa i exacta i, a més és automàtica,
i una reducció considerable també de la càrrega contaminant de l'efluent residual al voltant del 70%. Es passa d'una àmplia gamma de producte químic amb el seu corresponent pictograma de perillositat a producte químic que no és perillós, és totalment respectuós, que disposa de l'etiqueta ecològica europea i que amb 3-4 productes es pot fer la neteja de totes les instal·lacions i tots els equipaments de la universitat. Fixeu-vos que és molt representatiu aquest gràfic, amb aquesta bossa de 2,5 litres de producte concentrat, doncs equivaldria, si ho compréssim com a producte químic llest per usar, a 333 envasos. Llavors, imagineu-vos quin impacte tan positiu en la disminució de generació d'envàs residual. Afegir que el paper higiènic també és ecològic, fabricat amb 100% de fibra reciclada, les bosses que s'utilitzen també són 100% plàstic reciclat, el sabó rentamans no conté agents clorats ni fragàncies, té un sistema de dosificació amb escuma que també permet reduir-ne el consum. I finalment també participem de la recollida selectiva de la UPC, establint estacions úniques de reciclatge, ajudant amb la traçabilitat del codi de colors de les diferents fraccions per poder fer els tons de sabó correctes. I aquest és una mica el recull, així a grans trets, dels criteris de sostenibilitat que han sigut posats a la pràctica. Ara ja tenim un històric de 4 anys amb resultats molt positius i molt satisfactoris. Què passa amb el nou escenari de la Covid-19, on la salut i la seguretat de les persones pren la prioritat total i absoluta? Doncs que hi ha una transformació per assegurar que els espais de treball són absolutament segurs, eficients i intentem que segueixin sent sostenibles, però ens trobem amb una sèrie d'inconvenients. En primer lloc, hi ha un increment de freqüència quan en condicions normals no seria necessari. Per què? Perquè s'introdueix el concepte desinfecció quan en condicions normals és higienització, desinfecció per assegurar que les superfícies de contacte i uns punts en especial, com són botoneres, panys de portes, que estan totalment lliures de Covid, és a dir, que estan desinfectats. S'incrementa, com veieu, la freqüència de neteja de les aules, els laboratoris docents, els menjadors, les biblioteques i especialment els lavabos com a espai crític. A més d'un augment de freqüència, hi ha una modificació temporal del procediment habitual de neteja i és que s'incorpora un desinfectat autoritzat com a virucida efectiu i aprovat dins del llistat del Ministeri, que, com sabeu, és perillós pel medi ambient i en aquest cas no es pot comptar amb ecoetiqueta perquè els biocides no disposen de l'ecoetiqueta. És un producte perillós i, a més, genera un envàs perillós també. Hi ha, per tant, un increment també de consum de producte químic. A més, hi ha una generació de residus addicional perquè es preveu que ja no es reutilitzin guants ni baietes, tot i que després de l'estat d'alarma del principi aquesta situació s'intenta normalitzar al màxim, però des del Ministeri el missatge és que tant guants com mascaretes com baietes, que tot sigui d'un sol ús, especialment en les neteges correctives, que són aquelles que es realitzen quan hi ha una superfície susceptible d'estar contaminada perquè hi ha hagut un contagi contrastat, diguem, hi ha hagut un positiu. Aleshores, el que sempre s'havia considerat com a sanitari del grup 2, assimilable als contenidors d'ús urbà, doncs ara es considera un biosanitari del grup 3 i necessita d'una gestió específica com a residu perillós. Els envasos residuals del producte que heu vist, del virucida, al contindre un pictograma de perillositat
És també un residu perillós i necessita d'una gestió específica. L'impacte, per tant, en els vectors ambientals és considerable, tant a nivell de consum de matèries primeres, en aquest cas producte químic, guants, baietes, energia i aigua. La càrrega de l'efluent residual també és més contaminada, hi ha una generació important de residus i tota la conseqüent augment de les emissions atmosfèriques. Salut versus medi ambient. Medi ambient és salut comunitària, però sembla que prima la seguretat de l'individu. Però fins quan, no? I a quin preu? Doncs una mica acompanyar en aquesta reflexió de la sostenibilitat no està en quarantena. I està clar que la Covid està alterant els nostres hàbits de consum, alimentació i higiene, amb tot el que això comporta. Hi ha un augment de productes i envasos d'un sol ús, quan sabem que el millor residu és aquell que no existeix. Per tant, com a premissa principal, reduïm. Després reutilitzem en la mesura del possible i reciclem. I, finalment, les mascaretes, guants, materials d'un sol ús, doncs està clar que estan empitjorant la crisi climàtica i va en contra d'una guia de consum racional. Nosaltres, al principi de la pandèmia, sí que vam tenir, com tothom, problemes de subministre, d'abastiment, perquè hi havia un increment de demanda considerable i no està planificada, doncs sí que vam tenir certs problemes. Però ràpidament en el mercat es van establir totes les estructures necessàries per resoldre aquests problemes d'abastiment. Hi ha una producció massiva d'envasos i materials d'un sol ús i aquí el problema principal és l'impacte que tenim en l'atmosfera i la immensa generació de residus, que realment són un problema. Com va dir en una ocasió Albert Einstein, en els moments de crisi només la imaginació és més important que el coneixement. Per tant, us convido a que tingueu totes les idees seran benvingudes. Moltes gràcies.